A mi em fa especial il·lusió, moltes gràcies, perquè a més no m'han donat mai cap premi. Perquè la penya... I llavors vull aprofitar per agrair-li a tothom, a la vida, a tu, la Fundació, a la Fundació dels Premis Talent. al jurat. Vegada que sentit l'esdruny més absoluta, en la vegada que estan en la playa, en les ungles absoluta de felicitat! I si dona és perfecte en tot el detall. Ets a mirar l'esdruny, per un moment me sent absolutament duda, ets a mirar d'ulls, dice, Biel. En la felicitat s'esdruny en ses mirs, vita, a poc a poc. Els nostres premis són d'innovació, però en arts escèniques és difícil trobar innovació en arts escèniques. A vegades ho trobes amb el guió, que és un guió realment que és diferent, però que puguis donar un premi a un actor per la seva innovació és molt complicat i tu ets la pera perquè ho has aconseguit. Explica'ns una miqueta el que fas, això d'improvisar, cantant. Doncs mira, això és un... 1. Gràcies. 2. Això realment és una cosa que neix d'una necessitat vital de crear coses noves. Perquè jo, durant molts anys, que porto molts anys fent improvisació, hi ha un moment que em dóna al cap... M'agrada molt el musical i dic, per què no fusionem una cosa que no s'ha fet, que és fusionar improvisació i musical. I a partir d'aquí neix el concepte d'impro musical, amb el qual ja porto diversos espectacles, i aquest últim, Impro Side Story, doncs neix d'una petita gambarrada de buscar-li un lloc a la impro musical que aquest país no tenia. Jo, això a vegades és agosarat dir-ho, no conec o no he conegut ningú que fes impro musical a Catalunya, i en cert moment doncs, amb el Roger Julià, que és un dels altres creadors, músics, gran actor, artista, director, polifacètic, ens inventem aquest concepte. I a partir d'aquí diem què passaria si féssim un musical que no existeix, però que realment el músic no tingués ni la més remota idea de que es pot fer en aquell instant. I agafem actors i actrius cantants i ens tirem del moto. I neix la gambarrada i apareix Impro Side Story, que és el fill legítim d'aquesta bogeria. Molt bé. De fet, una miqueta tu barreges el jazz, no? La idea del jazz, no? Que és que un comença i no sap ben bé cap on anirà i l'altre el segueix, però amb la dificultat de crear text, del teatre, crear un fil d'una història. Això necessites que l'actor sigui a part. D'entrada l'actor té que estar pirat. Està molt sonat. Jo crec que els paràmetres que té d'haver-hi bastanta follia. Tens que saltar a la piscina, tens que intentar fer una cosa que ens agrada molt als actors i crec que a la gent en general, que és jugar un altre cop. No en tenim partitura, no tenim guió, ens inventem el guió al moment i això necessita d'un ABC molt senzill que és no penso, em llenço amb la possibilitat de l'error, quan l'error és l'oportunitat. És divertit i és tornar a jugar, és tornar a ser nens, però el públic paga una entrada, que això és un risc tremendo, no? No, escolta'm, et felicito perquè realment n'hem donat de premis i tots molt interessants, però mai amb una disrupció tan clara i tan complicada com la vostra. Però dius una cosa que m'agrada molt i ho he vist en molts innovadors, que és aquest deixar-se portar, deixar que la intuïció actuï. I si a sobre tu passes teta, això ja és l'hòstia. O sigui que, escolta'm, res. Explicaré una cosa ara que no ens sent ningú. Nosaltres amb la crisi, i em seré breu perquè sé que hem d'acabar, com els teatres tancaven, vam anar a casa de la gent a fer teatre. I TV3 ens va fer un reportatge que ens va donar la vida, jo és l'estiu que he treballat més a la meva vida. Vam dir, no es pot anar als teatres, nosaltres anem a fer teatre a casa de la gent. Agafàvem un teclat, un piano, com el que hi ha a aquesta sala d'assaig, és una sala d'assaig de teatre, i vam dir, doncs anem a casa de la gent, que ens donin un endoll i fem impro musical. Si n'hi ha 30, n'hi ha 30, si n'hi ha 50, si n'hi ha 12, n'hi ha 12. Mascaretes, distàncies, Covid, tot. Tot això és improvisació, innovació... Això ja va ser el doble mortal. O arribes al jurat i et foten un trofeu de 2 quilos i mig. Doncs escolta'm, gràcies per pensar-hi. Això ho podran veure la resta de guanyadors. Espero. A la gala del dia 20, que la fem al Cercle Artístic de Barcelona. Perfecte. Doncs vinga. Gràcies una vegada més. Gràcies, Bru.